Avui estem al taller de la Fundació Arrels, on tenim a la Merche, que és voluntària de la Fundació des de fa més d'un any, i a l'Anna, educadora del taller d'ocupació de la Fundació Arrels. Lliurarem la quantitat que vam recaptar al Sant Jordi Solidari de 830 euros. Bueno, primer de tot, donar-vos les gràcies per aquesta acció i a totes les persones que han participat comprant aquests llibres, moltíssimes gràcies per la vostra generositat. I a Arrels ens dediquem a les persones sense llar, les persones que viuen al carrer. L'any passat, si no recordo malament, el cens que es va fer últim eren 1.064 el número de persones que viuen al carrer, afegit a més de 3.000 que estan amb alguna forma d'aixopluc. Bueno, són xifres que és molt probable que vagin incrementant-se en comptes de reduir-se, i hi ha molta tasca a fer i és molt d'agrair a aportacions com la vostra, entre altres coses perquè ajuden a divulgar. Aquests números que estàs comentant és Barcelona ciutat només? Estic parlant de Barcelona ciutat, sí. Però creiem que és molt important això que feu precisament de sensibilitzar, d'arribar als ciutadans, d'aproximar el que és la persona. És a dir, la persona que està al carrer és una persona com tu, no? Nosaltres teníem una persona tesa que ens deia, estás más cerca de que caigas en la calle de que poder tener un yate. Digo, pues tienes razón. Quines coses feu? Aquí tenim diferents tallers, tenim taller de ceràmica, que ara estan per allà fent tasses, tenim taller d'enquadernació, que fem llibretes, tenim taller de manipular, que per exemple ja estem en productes del Nadal, ja ens avancem i estem preparant els productes de Nadal, no? El que intentem és que després d'això surtin productes que es puguin vendre i que siguin de qualitat. Sí. No? Que la gent digui, que xulo, que agradi, no? I que la gent ho compri no perquè ho han fet arrel, sinó perquè m'agrada el producte, no? Com la gent pot ajudar, diguéssim, a Arrels, a part de les donacions? I a la web d'Arrels hi ha un munt de coses que pots fer a títol privat o a títol col·lectiu. També cada ciutadà, des del temps que tingui, doncs també tu, des de la teva particularitat, al teu carrer, també pots fer, no? Apropant-te a aquestes persones o preguntar-los. Això ja és una acció.